Toca'm la fibra, seminari de les fibres vegetals. Soc Joan Ferrer, oliver, mestre artesà cisteller. Fa aproximadament 40 anys que em dedico a tocar la fibra, evidentment la fibra vegetal, i sóc el que us acompanyaré durant aquest seminari. Entre tots descobrirem com és aquest material. Descobrirem i buscarem on creix, en l'entorn on creix, també com es pot cultivar, i evidentment com es manipula i quines tècniques s'utilitzen per la manipulació d'aquest material. Jo estic especialitzat en el vímet i barres de salze i aquestes les treballarem en viu i en sec. Això ja ho descobrirem en el seminari com funciona. I segur que entre tots, experimentant, provant i assajant, trobarem bones solucions per aplicar-les a la bioconstrucció. Us espero al seminari i fins aviat.